Primer de tot, moltes felicitats. Moltes gràcies. Has fet un discurs reivindicant el paper de la dona i de la dona de més de 60 anys. Creus que és una cosa encara molt necessària en el cinema d'avui en dia? Home, necessària bàsicament perquè no hi és. Necessària perquè no és una realitat i perquè, i ho penso de debò, ja no la de 60 i la de 70. No podem amagar la bellesa en un cantó fos perquè no se sap per què, perquè no és bonica, perquè no hi ha històries, mentida. Hi ha moltes històries i ho penso de debò, si la veiéssim més a la bellesa, ens enteraríem de coses. És igual, no vull donar exemples, però hi ha gent meravellosa que té belleses divertides i simpàtiques i lluminoses, i d'altres que no, però amagar-les ho hem de normalitzar una mica. Ens fem gran i ens morim, sí, què passa? Fem-ho tranquil·lament, no? Però no ho amaguem. Primera nominació, primer premi, te l'esperaves una mica? A veure, molta gent em deia, el guanyaràs, el guanyaràs. Jo vaig pensar, i si no el guanyo, què passa? Després de tothom, el guanyaràs, el guanyaràs. Bueno, hi havia l'Àngela Molina, hi havia pel·lis molt bones, hi havia la Maria en Mamífera. No sé, no me l'esperava. Però sí que pensava, el que he dit és veritat, alguns pensaran, bueno, va, donem-li, perquè si no en fa cap més, almenys aquesta ja li hem donat i ens la traiem de sobre. I ara et faràs més? Creus que això serà una mica un revulsiu? Et reivindicaran més, et trucaran més per cine? Perquè per teatre realment et truquen i omples teatres cada 2 per 3. Sí. Però a la pantalla ha costat veure. Ara et veurem més? No en tinc ni idea, no sé. El futur encara no el sé. Esperes que sí? Tens ganes de fer més cinema? Sí, tinc ganes de fer més cinema. O no ho sé. Depèn del projecte, depèn de la pel·li. Així en general, pues, igual que el teatre, en general ja no. Gràcies a Déu puc triar els projectes i puc dir tinc ganes d'explicar aquesta història o aquesta no. I Casa Enfadada és una història molt particular, molt tragicomèdica. D'aquest paper que has fet i que t'ha representat aquest premi, què és el que més t'ha agradat i què és el que més has patit? Mira, jo quan vaig començar, jo no sóc una gran actriu còmica i vaig pensar, hosti, no sé, de la comèdia com me'n sortiré. Però el Dani em va ajudar moltíssim i els meus companys també i m'ha agradat això, aquesta part de comèdia sense apretar-la, que ja hi era perquè era en el guió i que aquesta dona que en el fons tenia un gran dol que passar de la seva solitud, però que intentava tirar endavant com fos i que ningú li notés. Això és el que m'ha agradat. Treballar les dues coses, treballar per dintre aquests moments que se la veu sola i que està realment complicat, però que ella intenta que no se li noti per tal que pugui estar amb els altres, no? Perquè la gent defuig les persones tristes i per molt que ella ho estigués, ho dissimula. Llavors, això m'agrada molt. Molt bé. Última ja. Una pel·lícula en català que retrata les famílies catalanes. Som així realment? O està una miqueta exagerat tot plegat pel guió? Home, està una mica exagerat tot plegat. És una comèdia-drama i la comèdia sempre ha de portar-ho tot al límit. Però jo crec que si tanta gent ha anat al cine i tanta gent em deia he trucat a la meva mare, l'he anat a veure amb la meva mare, em recorda la meva mare, o he anat amb la meva germana, crec que alguna cosa hi ha de tot això. Crec que per molt que estigui una mica passat, l'essència del que és la família hi era. I per això jo crec que per això la gent s'hi ha sentit reflexada o identificada. Última curiositat. Jo al meu mòbil tinc un sticker teu fent així. A veure, això ha passat a la història del cinema català. Explica'ns com va sorgir aquest moment i si a tu també te l'envien de tant en tant el teu sticker fent així pel WhatsApp. Sí que me l'envien. Vaig repetir aquest monòleg 15 vegades i en una d'elles vaig fer això. Jo vaig pensar que no l'agafarien i és la que van agafar, o sigui que... Ens has donat una imatge icònica i una interpretació molt interessant i que també passarà a la història. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu.